Soc Ramon Segarra Rovira, de Drogueria Rovira. Nosaltres perteneixem quatre generacions, des del 1910. Es venia molt tema granel, molt producte químic, etcètera. Tot això s'ha anat actualitzant i ara estem en un tipus de drogueria més tècnica especialitzada en el qual venem quasi 30.000 referències. Avui en dia la definició de Drogueria Rovira seria un tipus d'establiment singular, molt enfocat sempre al producte de qualitat i sempre de donar un assessorament que avui en dia és una manca a molts llocs. El significat d'aquest guardó per nosaltres és un reconeixement en el qual, amb aquestes quatre generacions que portem, que van fer un gran esforç amb aquest tipus de comerç que és absolutament singular. La visió de futur que jo veig a la drogueria, com altres establiments emblemàtics de Barcelona, és que hi hagi una complicitat amb les institucions de Barcelona perquè aquest tipus d'establiments continuïn, perquè és l'ànima i és el cor de Barcelona. Solament desitjo llarga vida al comerç.